això d'interpretar, diguem, amb l'iPhone és brutal, no? Perquè ara mateix, no? Si jo, diguem, agafo... Que m'estaves filmant a mi? No, podria estar filmant ara, podria gravar ara el Roger, ara mateix. Raquel. Estic gravant el Roger i ara ho penjo ara mateix, no? No pengi. I ara podem veure els likes, no? No, perquè trobo que a vegades la gent abusa, no? Una mica d'això. Si vols que diguem que la cosa, diguem, pugi, fas, per exemple, una foto del paquet del Roger com tens una foto del Ara sí que he de marxar. Escolta, Ara sí que he de marxar. entra que estàs tu, tots dos que m'hi van. Ai! Perdó. Yes! La mare de Déu. Però, tio, que jo rodo amb això. Jo rodo amb això. No m'agrada que em facin fotos, no m'agrada que em facin fotos. Mare... Jo rodo amb això. Amb això rodo. És un normal. Amb això jo rodo. Aquesta és la meva sèrie. M'entens? Això fan servir? Jo rodo això. Home, si ara vols ser el Roger... Sí, no, ara el que farem serà... Per favor, vale. Molt bé. Roger Oriol, ara anem a veure Nico and Sunset, perquè... Ai, quina calor, tinc Ai, sufoco! pareta. No passa res. Nico and Jo rodo amb Sunset. això. Entens? El que va rodar l'Oriol i la Raquel. Ho tenim?